Bueno, benvenuti tutti, i a vosaltres també, a la Vermuteria, la tertúlia sobre gestió de persones amb un parell d'olives. Això mateix. Això és un espai on despullem el món de les organitzacions mentre fem el vermut. Ei! Salut. Salut! I força el Canut. Aquí parlem sobre lideratge, sobre cultura, sobre estratègia. També fem una miqueta de marujeo corporatiu. Tot ben amanit amb un toc d'humor àcid. Com la llimona del nostre vermut. I sí, Joan Bermúdez, el vermut amb llimona. Això és provocació, eh? Aviam si ens respon en Joanet, tio. Avui a la vermuteria ens banyarem a l'oli roent de la fregidora, d'on esperem sortir-ne ben escaldats, per després parlar sobre micromanagement. Oh my God! Ah, Dios mío, tio! I per acabar... Amb una mica de bravura, no? Em sembla? Una mica de bravura? Sí, no? És la barra brava, no? Per tant, una mica de bravura. Ahí t'he visto bien, tio. Estic perdut, Es nota que encara no hem arribat l'hora de l'Àngelus. Avui tenim el vermut preparat, però avui es farà 9:49 de matí. Serà divertit, això. I per acabar jugarem un nou joc anomenat l'última ordre absurda. L'última ordre absurda. Però abans passem pel tamboret. Oh. Qui tenim al tamboret avui? Doncs, sospechosos habituales, Òscar Carbonell, benvingut. Un plaer, gràcies. Molt bé. Marta Rida, benvinguda. Gràcies. Dani Martos, benvingut. Hola a tothom, molt content de tornar a estar aquí en el tamboret de la nova vermuteria, que no hem comprovat. Sí, by the way, gràcies a la Marta i a la seva partner in crime, la Laura. Avui estem a Calma de Mar, al Masnou, un espai molt xulo i gràcies per convidar-nos a estar aquí. A casa meva, que és on vam rodar els primers 2 capítols, ja era estreig, no? Entre la llum i les cafeteres gestionades per la IA era una mica complicat. Així que, molt bé, doncs benvinguts i res, vosaltres teniu ja els glaçons a punt o què? Som-hi, doncs! Vamos allá! Doncs la fregidora abans del forn, perquè nosaltres considerem que és molt millor gaudir de la vermuteria amb unes bones patates fregides que no amb el pa, no, del forn. Al final era un nom xulo, però ara que li hem donat una volta m'agrada més. Quan fas el vermut no penses en el pa, no? Penses en les patates calentes, que cremen, no, amb aquell oli de camió, no? Com tu deies, de la moto d'un hippie que has de fons a Formentera, no? Aquelles patatones, que no saps quan temps porta el colesterol que comença a pujar. Exacte. Per això has de... L'antibaracol, no, tio? Exacte. Bueno, aviam, anem amb coses sèries. Per què? Que no ho estàvem fent, sèrio? Perquè En sèrio o què, tio? fa poc s'ha escollit el nou papa. I Habemus papum ja com es diu... Estàs parlant del pare del Julio Iglesias o de qui parla? Papucci no. Quédate Papucci. Com es diu aquest? Lleó... León... Es diu 14, no? León 14. I començo compartint, no? Ara hi ha hagut molts posts i publicacions molt curioses sobre el papa i nosaltres sobretot jo, que em dedico encara al món de l'adquisició de talent, hi ha un post que està rondant per LinkedIn i aquestes coses que m'ha cridat molt l'atenció. Concretament ve també una persona que es dedica al món de la selecció i diu: el Vaticà ha escollit el nou papa en 2 dies. 2 dies, 4 vots, fumata blanca i ja tenim el nou papa. Bum! Mentrestant, a la nostra empresa, una cosa també important, estem parlant del màxim mandatari de la institució, una institució com és l'Església Catòlica. La magnitud d'aquesta empresa que és l'Església Catòlica, en 2 dies i 4 vots ja s'ho han fet. Mentrestant, en la nostra empreseta, tenim primera entrevista, segona entrevista, on-site visit o case study o technical test o com li vulguis dir, dinar amb l'equip,
segona ronda d'entrevistes amb el mànager que encara vol saber exactament com fas aquelles coses o quina és la teva experiència amb X eina. Parlar amb el CEO. I després què passa? Que et diuen... Man, I've seen better. Bueno, I've seen better o t'envien un template i et diuen unfortunately, no? After a careful consideration, you are rejected. I dius, ostres, com pot ser, no? I bueno, aquesta reflexió també deia, ostres, com pot ser que el Vaticà pugui ser capaç d'escollir el meu papa en 48 hores i nosaltres ens passem setmanes i setmanes. Ahir estava revisant el nostre time to hire, no? Aquest temps que tardem en contactar una persona, i estem molt contents de que està per sota dels 40 dies. Per sota dels 40 dies. De mitja, no? Per tant, segons deia aquesta persona, algo està passant, no? Algo estem fent malament. Clar, jo li vaig respondre dient, ei, hi ha una cosa aquí, que és que el papa era un internal candidate, vull dir, una persona... Era un referral. Era un referral. Del papa anterior. No. Era un referent de Déu, no? Quan l'altre estava a punt de palmar va dir traer al león. No, va fer... Van dir... Eres tu. That's lion, tio. Però aquí està el tema, no? Que tot i ser un internal referral... El tema ja, eh? Papucci va fer... Com es deia el Papucci? Iglesias Puga, no? Era l'Iglesias Puga de la... El doctor Iglesias Papucci Puga era- de la Iglesia Catòlica. Era un fucker, tio, el Papucci, tio. Amb 70 i pico d'anys va tenir l'últim fill, crec, eh? 70 i pico d'anys va tenir l'últim fill. Bueno, Això és això és una habilitat és natural. qüestionable. Aquest sí que era bravo. Que pagués ell, saps, per les despeses del fill, no ho sé, però Que era bravo. que les llavors fossin seves, això ja no ho sé, eh? Això, Que l'hagués... Anem al foc. No, el fort no. És Bueno, mala aleshores, No, el foco. ei, que només tenim uns quants minuts. Aleshores, Per cert, t'anava a dir una cosa del tema aquest de lo del papa. Sí, no, perquè aquesta penya va estar 48 hores tancades a cal i canto, tio, saps? parlant sobre el mateix tema... Tio, tu no tens un... Em sap greu, amb aquesta noia, com es diu, la Molly Jolly, Molly Boca, full respect, tio, per la Molly Boca, que no sé qui és, però all my respect, però, tio... Vols dir que fan una reunió de 48 hores molt eficient? Bueno, es van tancar una sala... Jo no dic ni que sigui eficient, vull dir, no conec bé el procés, no tinc massa idea. No he vist la pel·li Conclave ni d'això, no? Que avui em sembla que també en parlarem. No? com fer la brava ara? Com fer la brava ara? He vist escenes, l'he preparat. Dit això, el tema per mi és let's compare apples to apples, no? Pomes amb pomes. Pomes amb això mateix, tio, no em sortia. Bueno, sí que és veritat que probablement aquests van dir ei, ens fotem en una sala, digue-li 48 hores, i fins que no tinguem una decisió tal. Aleshores, una de les coses bones, entenc, de l'Església Catòlica o del ritme que deu portar aquesta gent és que es poden permetre el luxe de dir es para el món, jo em tanco en la sala, només parlo d'aquest tema i fins que no arribi a un acord no surto. No? A mi la impressió és que al final, diguem, els cardenals és un públic molt qualificat ja. És a dir, han anat fent neteja, han anat descremant tota la població dins de l'església que hi ha d'aquests. Llavors, dins d'aquests es divideixen en 3 faccions. Els conservadors, els progressistes i els del mig. Ja. Llavors, comencen amb candidats amb els extrems i quan els extrems no aconsegueixen el suport que necessiten, se'n van al centre. Llavors, que tenen una metodologia que per l'església funciona. Clar, el tema és si l'adquisició de talent en les empreses vostres funciona aquest procés, si 40 dies és una bona referència o penseu vosaltres des de la vostra experiència que perdeu talent o que es desgasten les persones... Per mi el tema és que acabes de tocar el clau. Per mi és la paciència que té la gent d'esperar. Vull dir, quan una persona que fa tot el procés intern, no? O sigui, tu estàs veient la punta de l'iceberg, de dir, estic en busca d'activa de feina. Però hi ha molta altra gent que l'actives tu. Hi ha molta altra gent que intentes convèncer-la tu, que és buscar directe, que potser no està buscant, que s'ensigala parlant del procés, de no sé quant, i de cop i volta estàs amb tot el hype allà, que és vamos allà, saps? I et ve el xof perquè la persona es refreda, la vas marejant Sí. i no li donem visibilitat. No, hòstia, és com una sensació de...
ara m'agrada, ara em volen, ara no em volen, saps? Deshojando la margarita. Bueno, tio. això és com el Freud sempre deia amor i trabajo, no? Com dos grans processos vitals importants, no? I és veritat que la feina, o sigui, el fet d'estar pendents de le gusta o no le gusta, sembla no? Que vas allà amb la margarita a veure si vas traient... I pot ser bastant frustrant i després, com dieu, no? Que després arriba aquest template després i no, ja diuen que no. Ho fem molt malament. O sigui, tenim molta tecnologia per fer coses molt ben fetes, però ens falta encara aquest toc humà I que hi ha empreses que no ho fan molt bé, les coses com siguin, que tenen saps? El caràcter, la valentia, no sé com, l'empatia, digue-li el que vulguis, de contactar candidats, candidates i dir-los, ei, mira, ha fallat això, donem feedback, però brilla per ser la minoria, tio. Sí, no, i també, potser és una opinió personal la que et demanaré ara, però és el tema de dir, si fos totalment al contrari, ara imagina't, tu ets un candidat i fas 2 o 3 entrevistes i et truquen i et diuen «Ei, Albert, que sàpigues que, a més de tu, n'hi ha 10 més». I, bueno, doncs estem en el procés d'entrevistar-los tots, n'hi ha un que és un referral, hi ha un altre que s'ho està pensant, hi ha un altre que ens mola això però no sé què, hi ha un altre que necessita un work permit, i, bueno, estàs allà, ets candidat, todo bien, però, clar, també perds aquest punt d'exclusivitat que a vegades fas sentir a tothom, no? I que en un moment donat et diguin no, és que el CEO o el no sé què, després en parlarem d'aquest tema, no? Quan mirem coses de LinkedIn, no? Vindrà i mirarà la teva foto de LinkedIn i dirà hòstia, porta ulleres de sol, això no és professional. No? Que et donessin tota la informació. Al final, tu també hi hauria un moment en què diries tio, si vols en contractes i si no vols no en contractes. No em mereixes més, tio. És una miqueta com la mística de lligar. Una mica, Saps? és una mica feo. Al final és el mateix que en el Tinder tienes 5 likes o 5 super likes, saps? Te'ls guardes i vas gestionant tots al mateix temps. Llavors que vas demanant la informació de l'un a l'altre, perquè clar, si els hi dius, no queda bé Però això tenir es 5 likes al nota, mateix però temps. això es nota, perquè Bueno, no clar. m'ha contestat en 24 hores. Hi ha apps que et fan fora si no contestes en 24 hores, precisament perquè veuen que juguen a diferents... No, però alhora perquè juguen a diferents, amb diferents persones, no, amb diferents... Si tu t'estàs lligant a algú, o estàs lligant amb algú i no et contesta amb un ritme, amb una latència... Però són apps per lligar o són apps per cardar? Parlem de clar. No, per tot. Bueno, tu quan et contracten és per lligar o per cardar? El que pagues és a l'ordre invers. Hi ha llocs on primer lligues És una bona pregunta, però... Hi ha llocs on lligues i acabes cardant i hi ha llocs on cardes i després acabes potser lligant. lligues. El orden del factor de los Bueno, factores... però és un bon criteri. Aquesta empresa carda per lligar o lliga per cardar? Però, a més, tinc una Clar. reflexió d'un col·lega que no es dedica al món de la selecció que l'altre dia em va dir, tios, tardeu massa en contractar aquestes coses. Jo el que faria és, si més o menys tens el que jo necessito, currículum m'encaixa, entrevista m'encaixa, tal i qual, ni Culture Champion ni res. Jo et contracto i si veig I si que no em dones funciona? no, fora. Vale. Saps en què tardem massa també? Amb les patates amb l'oli que s'estan s'estan fregint i cremant. s'estan cremant, tio. Així que... Vale. Fotem-li Última notícia que volia portar també és un hot topic, que és el tema de la tornada als llocs de feina, a les oficines, sobretot. No? Tenim casos com EA, Electronic Arts, els del FIFA, no? Que ja no es diu FIFA, però el joc que es deia FIFA. Com es diu ara? Sports. EA Euromanager o Sports. alguna cosa així, ara es diu alguna manager, em sembla. FI, no? Em sembla que fica. Deu ser alguna Però també Google, i bàsicament el que estan fent és intensificar les seves polítiques de treball híbrid, exigint a determinats, per no dir a tots els empleats, que tornin 2-3 dies a l'oficina, perquè diuen que així doncs, es generen més processos innovadors, es generen unes conversacions més riques... Sí, poden generar processos innovadors a 100 pavos, tio, a l'últim FIFA, tio. Bueno, és igual, estic indignat, tio. Indignat. Li parlàvem al Giorgio, al Monabot. By the way, Giorgio, estàs behind the scenes, però moltes gràcies per tota la feina que fas. Silenciosa i... Bon brindis pel Giorgio. Un brindis pel Giorgio, tio. Pel Giorgio. Que ha matinat avui, abans de les 7 del matí, estava dempeus, tio, fent proves i cosetes. Visca el Giorgio. Doncs el tema és aquest, no? Doncs aquest tema que sembla que després del Covid es va com accelerar molt, el fet de no, a partir d'ara s'ha demostrat que la gent amb el seu ordinador pot treballar des de casa perquè ha d'anar a l'empresa, però sempre hi ha aquest estira i arronsa de dir, no? Ni anem 100%... Ni tornem al 100% a les oficines, ni ens quedem 100% remots i sempre hi ha com aquesta batalla del híbrid sí, híbrid no. I clar, al final també hi ha una altra notícia que no tinc aquí, però que és que el fet de fer aquest tipus de treball híbrid
no ha generat la dispersió que s'esperava, perquè abans deies, bueno, potser puc contractar tot Espanya, no? I puc obrir el ventall, però què passa? Que si tu ara un tio que està a Badajoz li dius que ha de venir 2 o 3 dies a l'oficina a Barcelona, és que inclús a Girona, no sé com et diria, saps? No hi ha aquesta dispersió. El que passa és que, i això no vull obrir un meló ara que t'acabo de dir, que se'ns estan cremant les patates, si voleu ho deixem en el pàrquing i un dia en parlem. Però tot això l'únic que fa és deslocalitzar més el treball. I amb el tema de la IA, si demà la feina me la pot fer algú que està ubicat a un país de més baix cost o me la pot fer una IA, és l'avançada de... Parlàvem al primer capítol, segon capítol, de dir, al final, tio, lo de Shopify, no? Valor afegit, coses que poden fer els humans, que les fan diferencials. Jo crec que anirem cada cop més a feines del valor afegit on hi ha interaccions Però i les has de fer a l'oficina? Ha de ser a l'oficina? Dani, però és que jo no sé si han de ser a l'oficina o no. Jo no estic d'acord amb haver d'anar a l'oficina per collons. El que et dic és, estem anant a un model en el que els humans es salvaran per fer coses que només saben fer els humans i una de les coses que saben fer millor els humans és interactuar en persona i connectar a un altre nivell. Llavors, crec que hi haurà... No sóc un visionari, Estic llegint, m'estic informant, aplicant el meu propi sentit comú, que potser és el menys comú dels sentits. Però estic visualitzant un món en què al final hi haurà coses d'humans que interactuen en persona i moltes altres coses que estaran o delegades a països de més baix cost, com portem des dels anys 70-80 fent com a societat, o a intel·ligències artificials. Sí, sí. No, i a part la gent que treballa a vegades des de casa, a mi com a clients a vegades m'arriben... Jo hi havia un tio que va arribar superdeprimit i buscaven per aquí i per allà i al final era que va perdre aquells dinars que feien a l'empresa els dimarts i els dijous i que quan ell anava a l'empresa, que tenia aquest model híbrid, no coincidia amb els altres, per tant no acabava de ser el que ell necessitava. Jo crec que depèn molt del sentit que cadascú li doni a nivell personal i també professional, no? Jo per mi el problema és, arriba a l'oficina el dimarts al matí i et trobes que la meitat de persones amb les que t'hauries de veure cara a cara estan connectats amb una trucada. estan connectats en Zoom. Per tant, acabes en una sala a l'oficina parlant per Zoom amb la gent que hauries de veure cara a cara. I dius, o ho fem o no. Bueno, o però si ho fem bé. Si no, no ho fem. Ara. Clar, aquest és el problema. I llavors, per tenir una trucada de Zoom des de l'oficina, Et sents, des de casa. et sents gilipolles, Totalment. no? Perquè conciliació laboral, vida personal, a l'oficina és un Temps de problema. commute, És a dir, hi ha una sèrie d'elements que hem de tenir en compte i hem de començar sempre... Un dia obrirem el meló de l'horari escolar comparat amb l'horari al calendari professional. És a dir, jo no sé qui es va fumar l'horari escolar, però no té res a veure amb la realitat de la vida. És un bon tema, això ho hauríem d'anar apuntant aquí, la conciliació. És un tema que un dia Bueno, està gravat. Pensem, sí. en parlem. Sí, sí. Molt bé, nois. Doncs, aquí deixo el debat obert. Anirem seguint-lo de prop. No sabem si és nostàlgia, si és falta de creativitat de les empreses. Definitivament és un debat molt interessant que donaria per un podcast sencer, però... pregunta de reflexió o ganes de control. Olores, Albert? Són les patates que ja han sortit de la fregidora. Aquí us deixo les notícies i passem a la següent secció. I ara anem a la barra brava, que és, com hem decidit anomenar la secció que més pica, perquè aquí toquem els temes més peluts, amb més picant i des d'una perspectiva més furofa. No sé si està ben dit o no. Furofa. I més ara, by the way, tio. Socis i sòcies. Estic parlant de furofos, tio, i som putos campions de Lliga, de Copa del Rei, de Copa del Generalísimo, perquè, bueno, en fi, no entrem en merders. Salut! Força! I... Visca el Barça! Barça! I visca la Masia. De Copa del Rei Visca la Masia, tio, i veure'l la porta, tio, parlant ahir amb el Bastel a les 8 del matí, amb una veu de cazallero, havent dormit una hora, amb 60 tacos, tio, és el meu ídol, tio. Saps? Has dit Copa del Rei i Lliga. He dit Lliga, he dit Copa del Rei, he dit Copa del Generalísimo, I tio. Supercopa. I Supercopa, sí, allà, home, Supercopa molt... Muy espanyola! Perquè Allà, hem fet un 4 de 4. En Aràbia, nen, tio. La Copa Catalunya aquest any no s'ha guanyat. Jo fa anys que no sé quan es juga. En fi... Això és un altre debat que podíem parlar un dia, si volem. Però, important, prepareu la sal de fruites i l'emoal perquè l'Òscar ve amb unes caienes de les que piquen a l'entrar i al sortir. Esteu avisats.
I jo us ho dic, l'Emoal no funciona molt bé, tinc altres recomanacions, si voleu. Existeix encara? Podem afegir, si voleu, com a recomanacions de la vermuteria, quines són les millors cremes. Usa per aquest tema. saps? Jo veia un anunci als 90, saps? En fi, Però bueno, no farem publicitat, no avui? ja l'hem feta. I com estem parlant del papa, el Dani ens ha portat el papa, papum, papucci, Habemos papa. seria el moment de començar a parlar a la barra brava d'una pel·lícula que ha sigut molt rellevant aquest any. El Cònclave. Oh, En català no sé si és Cònclave en el català. conclave. Home, sona El molt bé. conclave, el Sona conclave. molt bé. Està bé. Dir Cònclave, el Cònclave, el Cònclave. I el que podríem és continuar la conversa que estem parlant avui, no? Sobre empreses que tenen estat de control. Vam parlar l'altre dia del narcisisme. Parlem molt de toxicitat. Llavors, hi ha un moment en la pel·lícula, una escena, en la qual se'n porta un punt de vista que crec que és molt interessant, sobretot per la Marta, que ens pot construir sobre aquesta idea de com la toxicitat, l'ego, impacten en la nostra capacitat d'empoderar, donar confiança. No? Hi ha un moment que el senyor Lawrence, el senyor Lawrence, una persona coneguda internacionalment, que en aquest cas és el responsable de muntar el conclave, fa un discurs, no? Llavors està fent un discurs en italià, que no faré l'italià, perquè el meu italià En no italià està o en molt bé. llatí? És en italià. És jo en crec. italià? És en italià. Crec que és en italià, però bueno. No, jo no he estudiat. La meva diferència entre llatí i italià, també t'ho estic dient, és molt, Latin, molt poc clara. Latín latinae nunc es vivendum, tio. Sí, ahora bebamos, ara bevem, Amén, saps? amén. Jo, habemus papa i fora Saps de... aquestes frases que t'has d'aprendre, tio, per ser un bon borratxo i un bon cunyau, tio. I llavors us llegiré l'escena, en aquest cas, i em posaré seriós, perquè crec que és molt important, no?, de que parlem seriosament. Vale? Parlant seriosament, m'estic cascant el vermut de veritat, tio. Agafaré una trufa avui que... A veure, centrem-nos, sisplau. Centrem-nos. I tens 15 minuts. És un discurs... Escoltem el papa. T'he retallat 5 Escoltem el papa. minuts. Ja està, traiem el temps. Centrat. Com sempre, sempre t'agrada. Estem parlant del senyor Lawrence. Per tant, el senyor Lawrence és un cardenal vestit amb les robes cardenalícies. Amic d'en Van És a dir, Pertoi. imagineu-vos, llavors estic aquí i diem, després de fer un discurs en italià, d'aquest típic discurs de Déu i no sé què, no sé quantos, diu, deixeu-me parlar des del cor per un moment. Sant Pau va dir, sigueu sotmesos els uns als altres per reverència a Crist. Per treballar plegats i per créixer plegats hem de ser tolerants. Cap persona ni facció ha de buscar dominar l'una a l'altra. I parlant als efesis, que eren, esclar, una barreja de jueus i gentils, per si no ho sabíeu, Pau ens recorda que el do de Déu a l'Església és la seva varietat. És aquesta varietat, aquesta diversitat de persones i punts de vista, el que dona força a la nostra Església. I al llarg de molts anys, al servei de la nostra mare, l'Església, deixeu-me dir-vos que hi ha un pecat que ha arribat a tema per damunt de tots els altres. I aquest pecat no és més que la certesa. La certesa és el gran enemic de la unitat. La certesa és l'enemic mortal de la tolerància. Fins i tot el Crist no estava cert al final. Això ho diu en italià, però jo ho diré en català. Déu meu, per què m'has abandonat? Va dir Crist. Va cridar amb agonia a la 9a hora a la creu, Jesucrist. La nostra fe és una cosa viva, precisament perquè camina de la mà amb el dubte. Si només hi hagués certesa i cap dubte, no hi hauria misteri. Misteri. I per tant, no hi hauria necessitat de fe. Misteri i fe. Bienvenidos a la nave del misterio. Preguem perquè Déu ens concedeixi un papa que dubti i que ens concedeixi un papa que pequi i demani perdó. I que així l'Església continuï endavant. Certesa, misteri, Dubte. dubte.
Dubto, luego existo, no? Que deia... Jo només recordo que la meva Sí, és la teva vocació, tio. La meva Jo vocació... et votaria, que ho sàpigues. La votaries, gràcies. El pare Carbonell, La meva tio. vocació inicial era el sacerdotisme, després va anar cap a la política i ara faig empresa, és el que té. Sí, bueno, És el que té, és està la tot vocació. alineat, tio. Però llavors, Tot és evangelisme, ara tio. que tenim aquesta visió, no? És una visió molt interessant, no? Molt de fe, molt de misteri, que connecta molt bé amb la realitat, i al mateix temps ens dona una visió punyent, no? Doncs Albert, com veus tu el micromanagement? No el veig, tio. No el veus. Em toca bastant la pera perquè és que jo he sigut un micromanager, tio, i ho parlàvem abans, no? Des de la meva pròpia por, des de les meves pròpies incerteses, saps? És a dir, quan vaig començar a gestionar persones, jo tenia 26 anys i em va tocar. Vull dir, no m'ho van preguntar, no m'ho van demanar i gestionava gent de més de 40 anys. Llavors jo tenia pors, tio. Vull dir, al final era molt... Gairebé era imberbe, tio, saps? I pues, buscava controlar el que feien perquè no em refiava de la gent. Gent que mola... És que m'he recordat d'aquella foto que tens de DNI, que tens aquell cabell. Aquelles... És d'aquella època. Bueno, no, me les vaig tallar, tio, saps? M'afeitava cada dia, intentava, no sé, com demostrar aquí una mica d'algo que no era, perquè no tenia l'edat, no? Vull dir, em faltava cocció, saps? Vull dir, així com abans les patates se'ns cremaven, aquesta estava crua. Estaven més crues que... I crec que és fantàstic el que és dius. dur, és difícil. És molt interessant perquè tu parles, la manca de certesa A mi em portava el control. et porta al control, que et porta a la certesa absoluta, et porta a la rigidesa. Exacte. Llavors, Marta, com reconeixem que una persona és micromanager? Bueno, una persona que està darrere constantment de totes les accions que fan els seus treballadors, que quan van a fer una cosa els hi diu que facin una altra, o sigui, no els hi deixa que tinguin objectius propis, no? Tu li pots donar unes tasques, però després si aquesta persona... O sigui, que constantment t'està canviant allò que has de fer i tu no pots prendre decisions pròpies ni tenir un propi ordre perquè ja... Bueno, sempre vas darrere del seu humor també i del que necessita, que t'ho revisa tot, que no et demana opinió... Bueno, quan hi ha tu sents un control. De fet, les persones que reben el micromanagement s'acaben sometent o rebel·lant i marxant, però com que no genera l'adult funcional, que dèiem l'altre dia, aquesta resposta. I aquí m'agrada, perquè la pregunta per tu és, el micromanager és un adult funcional? No. No. Què no el fa un adult funcional? Què no el fa? Precisament respectar aquesta diversitat que deia el papa. A mi m'agrada molt com el que estava parlant abans l'Albert, el tema de la certesa. O sigui, el que no fa bé un micromanager és tolerar la incertesa. Té tanta necessitat de controlar allò que vindrà que necessita anticipar-se constantment. Llavors no deixa la incertesa, que és també la diversitat, el que tu diguis A i l'altre digui B, no? I aquesta pluralitat de poder créixer en diverses opinions. Llavors això no ho accepta perquè necessita anticipar-ho. Tot i així, també s'ha de veure quin tipus de persones porta. O sigui, a vegades també se li posa tot al mànager, també s'hauria de veure les persones que té, que siguin també adultes, perquè si no fan aquesta part adulta, també fomenta que l'altre sigui més controlador, vagi darrere, faci com de papa, a veure si el nen... Paternalisme, no? Clar, dependrà també dels altres. I m'agrada molt el que deia, perquè ahir vaig estar amb el meu coach emocional i em deia, no?, que la por, el control, et porta a la pregunta i si. La pregunta i si és una pregunta molt punyetera. És fotuda, tio. És molt fotuda, perquè l'ICI et genera que sempre i si, Pitjor escenari, sempre te'n vas al pitjor escenari. I això porta molt al control, a l'obsessió, a l'ansietat. I per mi això és clau, perquè més que el control, sempre t'està dient cost d'oportunitat. A mi és cost d'oportunitat, cost d'oportunitat, cost d'oportunitat. És molt interessant perquè deia, l'ICI és el controlador del futur i el per què és el controlador del passat. Que deies, mentre tu estàs a l'ICI o al per què, no estàs al present. Ja estàs jutjant. Ja estàs jutjant contínuament i jutjant a tu perquè estàs intentant evitar que aquell per què torni a passar i que aquell ICI sigui l'ICI que tu vols. Però no dones opció a noves possibilitats, no? És com que no Exclous hi ha... la realitat. Clar. Una pregunta d'advocat del diable. Hi ha alguna situació... Abogada? Hi ha alguna situació... ¿Dónde estás? Que te veo la colita. Hi ha alguna situació en què el micromanagement estigui justificat? Home, segons el papa no, diguem.
Jo més que justificat diria si la toxicitat que hi hagi en l'ambient et pot portar a treure aquesta toxicitat pròpia o aquesta mala comunicació. O sigui, mai és justificable, però sí que hi ha situacions on és més probable que aparegui. Ja, perquè, per exemple, us posaré un exemple que a mi m'ha passat. Mon startup, que és, sí, volem fer això, volem fer l'altre, volem ser com Google aquí, volem ser com Netflix allà, volem fer aquesta careers page, no? La pàgina de carreres professionals d'aquesta manera i tal. Ok, perfecte. Però després et foten una pressa. No és allò de, espera que me lo pienso, que tengo mi equipo de creativos, la otra que se mira el copy, l'altra que no sé què, i després arribo amb la meva careers page, em donen feedback. És, ei, volem fer la career page de Google? La tens. Clar, tu com a manager vols fer créixer un equip i tens una gent que treballa amb tu i els hi vols donar projectes xulos que van més enllà de fer entrevistes i de fer coses així, però arriba un moment en què és dimecres o dijous i dius, senyors, jo me cojo el Google Drive, això va així perquè ja ho he fet aquí, ho he fet allà i tal. Surt el millor output? No ho sé. Però surt. Fas el delivery? El fas. Fas com a tu t'agrada i saps que sortirà? També. Però després hi ha qui s'ho pren bé perquè tens la relació muntada, perquè d'alguna manera accepta que tu hi ha certes coses que saps com les vols i tal, i et diuen ok, però hi ha qui no ho accepta i et diu, oh, micromanagement! I dius, bueno, micromanagement, que llevo un mes intentando hacerte crecer i al final això no està avançant. Aleshores, ja et dic, a mi no m'agrada el micromanagement, no m'agrada que me'l facin, però jo el que vull dir és, a vegades hi ha aquella delgada línia en què arriba un moment en què dius, nois, s'ha de fer avançar. I sobretot m'ho he trobat en el món startupero, saps? Perquè si tu tens tot el temps del món, com té el papà, sí, la diversitat, i si nos dan 300 años, pues perfecto. Bueno, i església diversa també. Bueno, clar, però bueno, que jo el que vull dir és que a vegades hi ha triggers, hi ha moments d'aquells gatell en què has de dir, vale, hasta aquí ha llegado vuestro desarrollo personal. Ara viene el manager i se terminó. I per mi aquest és el punt interessant, Dani, perquè al final el micromanagement no és per la persona que li fas micromanagement. El micromanagement és per tu, per la persona que el fa, no el que el rep. Perquè la que té inseguretat no és la persona que rep el micromanagement. Ets tu. És la que l'aplica. Per tant, la gran pregunta és, el micromanagement és la millor manera per aconseguir l'objectiu que vols que falli aquella persona? Aquesta és la gran pregunta. Però tu pots aconseguir... Clar, és que has dit una cosa també que volia rescatar de dir les coses com tu les vols. Clar, si tu vols educar l'equip en aquesta cultura, si per un resultat puntual ho pots fer tu perquè dius, ostres, encara no els puc ensenyar, ho faig jo, i quan tingui el temps ja no és un resultat en concret, sinó és treballar el procés perquè aquest resultat sigui replicable. Probablement el problema ve quan és constant, no? Jo tinc aquest col·lega que té un equip i em diu que es revisa tots els emails que envia el seu equip. O sigui, quan el seu equip envia un email al leadership, és cada vegada mira i tal, perquè segons ell així els ajuda a escollir les paraules, perquè alguns no són English speakers, tal, i dic, bueno, doncs que ho passin pel ChatGPT, jo què sé. Diu, no, però aleshores es nota. Clar, es nota que és hecha. És aquest perfeccionisme, no? També de dir, vull que surti com jo, només ho puc fer jo. Llavors, és que ningú farà el mateix que ell. És que jo crec que estem tocant temes que són complementaris els uns als altres. És a dir, la gestió de persones implica un cert nivell de control, en funció també del nivell de maduresa professional, personal, l'experiència. Una cosa és que exerceixis el nivell de control adequat o de supervisió adequat, i per mi micromanagement és quan és excessiu. És quan vols estar sobre tot i tens sobretot molta por a delegar, saps? Perquè ningú ho farà tan bé com tu. Ningú veu les coses que tu veus. Si no ho fas tu, no sé què. Llavors, crec que són frases, són pets en l'aire que li pots escoltar a un micromanager, saps? De manera habitual, de manera consistent. No és de dir, hòstia, tinc una persona més sènior, una persona més mid, una persona més júnior i aquesta persona necessita més instruccions, necessita que estigui més a sobre d'aquesta persona perquè aprèn observant, no? O aprèn, no sé, tens que tenir el rigor i la capacitat com a manager d'adaptar-te a diferents nivells. Si em permet, no? Ara ho faré una comparativa. Per mi el micromanagement és com una parella gelosa.
per agafar una comparativa, saps? Aquella persona que t'haig de revisar els WhatsApps perquè no sé si estàs fent el que no toca. Haig de saber on estàs Dir que amb perquè aquella sé que no faldilla no toca. pots anar perquè... I llavors, home, tio, deixa'm estar. He visto bailar, no? Totalment d'acord. I quan estàs començant una persona, preguntar-li si ve a sopar o no ve a sopar per si organitzes el sopar, no em sembla que sigui control. Bueno, no. És a dir, potser també està al punt, i això ho he pres molt de tu, Òscar, de dir, definim aliances de treball abans de començar. Com volem treballar? Com volem gestionar la incertesa? Com volem gestionar el conflicte? Perquè a partir d'aquí tens unes regles del joc que després pots fer un call-out de dir, ho estàs respectant? Ho estàs respectant, no ho estàs respectant? Hold me accountable, saps? You name it. Hòstia, tres in a row, No em surt, tio. No em surt. Avui estic espès. 3 seguides, Avui estic espès, estic dormit. El vermut ha de fer efecte, tio, ja. És que el problema és si tu arribes a tossigar tant a l'altre que se sent com que no pot fer res, que és un inútil, que no pot... Inútil es pot dir al YouTube? I tant. Però- Hem dit collons. Hem dit com molt pitjor, ja. Saps? Sí. Li hem dit el Papa Papucci, recorda. No, per tant. li s'ha ficat vermella, Vinga, va, un brindis per als inútils, tio. Dani? I quin ha sigut alguna vegada una mica useless, tio? Clar, I ho és moltes vegades. Micromanager també. Perquè hi ha un altre debat, no, aquí? Perquè tu pots ser micromanager amb els altres, que això és el que tenim mal vist, diguem així, no? O hi ha una certa crítica, o pots ser micromanager cap a tu mateix. Quants de nosaltres som micromanager cap a nosaltres mateixos? Som obsessivament compulsius amb allò que fem i que no fem. Llavors, moltes vegades, no és qui li apliquem als altres, que ens ho apliquem nosaltres mateixos. tu apliques tant a tu com als altres, no? Llavors vols que ets molt autoexigent, estàs tot el dia buscant aquesta perfecció i per tant també la projectes en els altres, però clar, no vius bé. I Marta, què fa que veiem que és dolent als altres i no veiem que és dolent per nosaltres mateixos? Bueno, perquè molts cops projectes en l'altre allò que no veus en tu, no? És més fàcil veure allò que l'altre fa malament i si ets narcisista encara una miqueta més, no? Però en general ens costa acceptar el que ens passa a nosaltres. Ho veiem, però llavors ho jutgem tant, no ens permetem que surti aquell error i llavors perquè passaries fatal i si fa l'altre encara et fa una vergonya. O sigui, al final, per mi, és com un mirall. Els altres són un mirall de nosaltres mateixos. Si tu hi ha una cosa que et molesta molt de l'altre, parla d'alguna cosa teva, i això no és meu, eh? Això és el Jung que ho va dir, saps? Però és així, no? Parla d'alguna cosa teva que no tens resolta. Llavors... I jo tinc curiositat, Marta, perquè l'altre, en un capítol anterior, vas parlar de com posar límits sans davant dels líders narcisistes, no? I vam conversar. Com poses límits sans davant d'un micromanager? Clar, si és algú amb qui es pot parlar i no és tan narcisista i li fa reflexe de com tu estàs vivint tota aquesta situació i veus que t'escolta i que ho agafa i que també aprèn, doncs és anar-li explicant la teva vivència. I sobretot jo li demanaria uns objectius clars, de dir, vale, que em vagis dirigint i que em vagis supervisant, però deixa'm fer les tasques entremig, perquè si tot el que jo faig ho revises i ho mires i jo em sento controlat, si tu li pots explicar, seria convenient, llavors a poc a poc és anar tenint una confiança, tu també em vas revisant els objectius i anem construint la cultura, com tu deies, de com vols que treballi, no? Però necessito entendre amb uns objectius Interessant. una miqueta, no diaris, no? No diaris, a curt termini, si vols. Ja, que tu tinguis allà uns checkpoints, no? Hi ha uns punts de contacte. Però és superinteressant perquè, i crec que a futur en algun capítol hem de parlar-ne, de dir, a vegades centrem molt, i està genial, des del mànager o des del CEO, des de no sé què, però també l'autoresponsabilitat, no? De l'individu, El compromís. Sí, de dir, ei, tu què pots fer, saps? Clar. I crec que aquí també hi ha un punt de dir, bueno, no sé, és molt treballable fer una demanda. Jo m'he trobat amb gent a la meva carrera que m'han educat molt, m'han ajudat a ser molt millor mànager. A dir, mira, Albert, tio, què és el que et preocupa? Jo funciono millor així, tal. Hòstia, amb el Dani mateix, saps? Vull dir, tio, jo funciono millor quan tinc els objectius molt clars, passem una estona a la pissarra, ho tinc molt clar. Per mi no era necessari. Per ell sí. A mi això m'ha educat molt a gestionar molta altra gent que com el Dani necessitava això. Doncs deixa'm parlar, si vols, d'un exemple final, que és d'una empresa catalana de la burgesia. De la terra. Ah, de la terra. Convergent. No direm quina Amb els empresa, diners d'Andorra o- però és un alt directiu d'aquesta companyia, molt alt directiu, el que un equip anava a presentar-li en aquella època, això fa anys, quan s'imprimia un document, no? Li portava el document i aquí tens el nostre Ja no s'imprimeix. report. Llavors demana allà i el tio agafa el document, comença a mirar-se el document, no diu res.
dona una estona, el mirant el document, passen pàgines. No diu res, com si estigués llegint. I de cop, en una pàgina, posa el dit en alt, baixa el dit, marca, diu, aquí falta un punt. Aquí falta un punt. Molt fan, d'aquest home, tio. Molt fan, m'encanta. M'encanta, tio. Des d'aquest moment d'ell soc obsessiu amb els punts, també t'ho dic. Això és el micromanagement a l'extrem. De dir, per demostrar la meva vàlua, és de trobo el punt que aquesta colla d'inútils, no han sigut els que pago no han sigut capaços de trobar. Això ho podria fer la IA, no? També, de buscar... La IA demostraria l'incompetents que som tots. O lo competents que som tots acceptant de que no podem buscar la perfecció, perquè l'ésser humà no és perfecte. L'ésser humà no és perfecte. I el papa ens ho diu. Creativitat, diversitat, no rigidesa. Tolerància. I a mi aquesta frase mítica que dèiem quan érem petits, si caga el rei, caga el papa, per què no he de cagar jo que en el punt no tinc tapa, no? La veies tu, això és de l'ella, Això és molt alayenc, no, tio? És el que no es deia. M'agrada. Però bé, No, però és el caganer. Posar un caganer al pessebre és d'aquesta manera de dir... Visca no som perfectes. l'escatologisme català, tio. No, i és molt català. Sí. Llavors, si és molt català, per què reneguem d'això, no? I tornant al Barça, no? Per què has de guanyar un partit 4-0 quan el pots guanyar 4-3 i hi ha molts més gols i és més divertit? Bueno, això ho dius tu, d'acord. això ho dius tu perquè tens l'edat que tens, però quan superis els 40 i t'hagis de fotre la pastilla aquí sota la llengua perquè no infartar, doncs llavors m'ho expliques, tio. Perquè, nen, tio, molt bé el partit, Però vaig estar a punt d'infartar, tio. saps? No, però això- Pren mala atenció, saps, tio? Però vés a dir, ahir 670.000 persones al carrer No, és fantàstic. celebrant el títol de Lliga. És fantàstic. Això és espectacular. I això no s'aconsegueix amb un equip que sigui... No, i diu, Això és emoció. mira, tio, Emoció. gallina de piel, tio, Marc Caçador a Canaletes, tio. O sigui, és que aquests nanos ho viuen d'una manera... Bueno, tio, podríem fotre aquí una sotanada aquí ara, Amb el Bicing, a l'Hospital de Barcelona, a Malíssim, veure el Ferran Torres... El Bicing m'ha agradat, això. El Bicing és fantàstic, saps? És Sí, espectacular. I gravant-se, tio. Conduint i gravant-se, saps? Que dius, Això no ho haurien de fer, Això... Guanyar la Lliga, tio. Això de la... Saps? En fi. Què? Seguim, no? Seguim? Seguim per a bingo? Ha sigut prou brava, no? O Sigut què? prou brava. Molt brava, sí. Muy sí. molt brava, Bravo, Eh, bravo. I pels següents capítols tenim unes braves... Tenim material del bueno, no? D'aquelles que piquen, Material de bueno, I tio. estic practicant la meva veu per fer noves actuacions. Molt bé. Noves actuacions. Molt bé, doncs seguim avançant. Endavant. Som-hi. Vamos allá. En fi, a mi us he de dir una cosa, per introduir, és una nova secció, sempre tenim un joc al final, alguna cosa així variada, i avui introduïm una coseta, un joc nou, no? Però és que us he de dir que a mi no hi ha cosa que em rebenti més que el típic xixarelo, que cada cop que agafa una puta oliva, agafa un escuradents. I van caient els escuradents. I quan queda un, fa així. I se'l fica aquí a l'orella, tio. El típic cabró que es fica l'escuradents aquí a l'orella. A mi això em rebenta molt, tio. Llavors, segurament sóc jo, No sé, a vosaltres què us rebenta? Ui. Jo tinc un pot d'escuradents a casa de fa per almenys 10 anys. Vull dir, No que fa a mi ja servir. m'agrada... Jo convidaria aquest tio perquè es gasti. A veure què Veus? fa. Tothom pot tenir la seva utilitat, depenent de les circumstàncies. Depèn del context. Clar. Igual li agafa la triquinosi, saps, tio? A mi em fa molta ràbia amb el vermut, bueno, no, amb la sopa i els líquids, però puc extendre el vermut al xarrupà. No puc, És més, Xarrupa. L'altre dia no... amb nens petits i tot, ara hi ha la sopa i tal, i és en plan, Ah, però els sisplau. nens... Bueno, se'ls n'han anat. Sí, no, he de fer a l'adult funcional i... Quantes coses t'he aprenent a la Marta aquí? He de funcional, respirar molt fons, he de respirar molt fons. Sí, almenys. En fi, anem a jugar una miqueta Vinga. i Escurem les entrem dents. a l'últim escuradents. I ara us llegiré 3 situacions absurdes, al meu criteri, que poden ser reals o fictícies, viscudes per un servidor, les que són reals o, com a mínim, en tinc fe, amb un o una micromanager. Perfecte, m'encanta. I anirem per feina. Us les llegeixo, m'heu de dir veritat o fals. Però aquí guanyem alguna cosa o no? Tenim un marcador, de fet teniu... Una oliva. Esteu empatats a punts, Jo en vull 2, esteu empatats a punts, podem demanar-li també a l'audiència que ens faci suggerències. Que això, perdó, que em porta amb una imatge de ràdio de quan van trucar al Núñez fa uns anys. La portera! I va veure que va a la portera. No, no hi ha ningú aquí,
Perdó, però m'ha recordat això i era boníssim. Està bé, està bé. Jo crec que l'hauríem de posar un dia perquè és un No, això, magnífic. això en el diàleg, tio. És espectacular. De RAC1, tio. Doncs m'heu de dir si és veritat o és mentida. Aquí el George amb edició ficarà el rànquing, però ja us dic, esteu empatats a punts. Sí. La primera secció que vam no, perquè vam fer una primera secció al primer capítol i teníeu 3 punts cadascú. Vale, no? fot-li. Bueno, és igual. Endavant! Let's go. Situació 1. Fitxatge horari encobert. Una líder demana a tothom del seu equip que facin sempre acomiadar-se abans de marxar a casa. M'encanta. Així fem equip, deia la Conchi. Quan entres, es mira el rellotge. I si és més d'hora de les 7 de la tarda, esgrimeix algun comentari carregat d'agressivitat ultrapassiva, tipus t'hauràs posat cremeta, no?, abans de sortir, perquè mira el sol, encara crema. Mentida. Veritat o mentida? Tu vas com mentida? Sí. I jo, en veritat. Veritat? Me l'estic pensant, Jo crec que és... Tu creus que és veritat? No, jo crec que és mentida, aquesta. És mentida? Crec que sí. És veritat, tio! La Conchi! La Conchi, tio. I tinc molta estima a la Conchi. El que passa que era... I jo soc molt fan de la Conchi. Sí, sí. Ah, tu la coneixies, això? No, s'hi no, val? no conec la Conchi. No, soc molt fan de la Conchi, que hem de conèixer ara. Ara de No, Me'n cau molt bé la Conchi. Sí. És genuí. Sí, És molt clar. genuí. És Això és genuïna. Passa'm a dir-me adéu. Tio. Jo li tinc molt d'apreci i tenia coses com aquesta que eren de dir, hòstia, de veritat, tio, no, això no pot ser. Però per altres coses... Però després en la pàgina de 600 que en teníeu de carreres professionals posava We are a family, no? No. Aquí no vull anar. I a part, bueno, és igual, no entrarem en detalls. Vinga, va. Però no. Seguim. Situació 2. Control de pixades. Oh. Nova líder en un departament d'atenció al client. Implementa un registre per comptar quants cops va cada empleat al lavabo i quant triguen per assegurar que compleixen amb la seva promesa i compromís com a empresa de sempre disponibles per a tu. Però perquè más de les sacudides, És... ja ho sabem. Llavors, l'empresa tenia aquest compromís amb els seus clients, llavors fa que cada team lead monitoritzi, controli i reporti. I al final de la setmana, que feien una reunió d'equip, presenta un informe amb un rànquing de pixades, punts suspensius, o cagades, per crear peer pressure, perquè és saludable que la gent M'encanta. digui fulanito, això va ser un number 1 o un number 2? Jo crec que està mal entès. És una persona que es preocupa per la teva salut Totalment, física i per si ets capaç, i per la teva bufeta quan aguanta. Totalment. Llavors això és un estudi perfecte però per anar a un proctòleg ets després. team lead, ve una directora nova d'Alemanya, estic donant molts detalls, i et diu, controla quan tothom s'aixeca i va a pixar al lavabo, tio. M'agrada. Pues jo crec que és veritat i és més. Quan jo treballava a Irlanda hi havia una empresa, Paddy Power, una d'apostes i tal online, que feien alguna cosa amb els contractors, perquè els contractors cobraven 800 euros al dia, aleshores, i clar, deien, ostres, 800 dividit 8 hores, dividit 60 minuts, quant em costa cada pixada? I... Sí, Bueno, Vinga, veritat! veritat o no? Jo no. És que no vull. Vale? Jo crec que és veritat. I et diria més, per les cigarretes s'hauria d'aplicar. Sí, exacte. S'hauria d'aplicar. Pues no, és mentida. Tio. Oh! Té una part inspirada en una part real, però me l'he cuinat jo, aquesta. L'última. Supervisió de facturació a clients. Aquesta era l'excusa. En una gestoria, el mànager de la part laboral de la gestoria explica que a partir d'ara entregarà una llibreta per vida laborable de cada mes i demanarà a cada persona que apunti totes les tasques que fa cada dia. A quina hora la inicia, per a quin client, quan l'acaba, o quan s'hi torna a posar, si l'ha hagut de deixar a mitges, per exemple, rep una trucada d'un altre client, la pausa. Ha d'anar al lavabo, el que sigui. Para per fer un cafè, un piti, doncs pausa i després la inicio. Llavors, quants minuts en total li dedica a cada tasca? Vale? No és una cosa tan estranya, això, en el món on hi ha facturació a clients. Però aquí ve lo interessant. A l'entregar la nova llibreta el mes següent, recull totes les llibretes del mes anterior i se'n va al seu despatx. Teòricament, havia explicat que només les revisaria si calia confirmar que s'hagués facturat tot bé, que era important per poder pagar bé els bonus als empleats. Els empleats tenien bonus en funció de quan facturaven.
Dit això, va sorprendre a tothom venint a la reunió setmanal d'equip i traient tots els gaps que havia trobat. Rotllo mig en broma, mig en sèrio, el jefe enrollado, saps? Ei, fulanito, aquí no veig cap pausa anotada. No em crec que aquell dia no fumessis o no prenguessis ni un sol cafè. No ens estaràs pas intentant robar temps facturable, no? Veritat. Jo... És una història que podria ser potencialment veritat, però és que no la veig escalable. Vull dir, potser ho va fer un mes, però cada mes... Jo per mi és la llibreta. Per tant, hi ha el tema Et llibreta. falla llibreta. El tema llibreta és el que no ho quadra. És una gestoria, no és Ja, una una startup. llibreta com apuntes? Aquí paro, aquí començo. Jo crec que és algo real en la ment de molts, però et dic una falsa. cosa, et dic una cosa, Fals. jo he treballat amb llibreta anotant. Jo he viscut una situació en la que anotaves el que facturaves. És a dir, Però cada minut... No. aquesta part no seria... Fals, perquè al final... Fals en fals? Sí. Va, saps que ara... Faré el que fan a la sotana, que és contraintuitiu, aquí jo pensaria. És veritat. És veritat, i tu? Veritat. Doncs és fals. Punto! L'he cuinat. Les he posat una mica al límit, com deia en Cancel·lar de Merlos, tio. Al límit, perquè una part és veritat i una part és mentida. Pensava que me n'aniria M'he sense fumat. punts i... Dit això, ens hem rigut, però el primer exemple és real, com us he dit, és del 2009. I sí, encara passa. Estem a 2025 i encara passa. Sí. Cada puto dia. En fi, com deia l'Aguirre, un whisky i a dormir. Un vermut. En aquest cas un vermut, I a dormir. però... Apoya. Que nos vamos, ¿eh? Que nos vamos, que nos vamos. Polla que nos Sí. vamos. Vinga, va, anem tancant, que s'estan desfent els glaçons i el vermut aigualit no val res, tio. Frases finals. Què us emporteu avui? Un key takeaway. Doncs mira, el meu key takeaway és el que crec que heu comentat vosaltres dos, que a vegades el micromanagement ja no s'ha de veure tant d'una perspectiva de qui el rep, sinó de qui el fa, no? Això m'ha fet pensar. Mira, no ho havia pensat mai. Interessant. No havia fet aquesta reflexió inversa. Per tant, gràcies. Marta? Bueno, suposo que... Jo m'he quedat molt pillada amb els exemples de veritat o mentida. S'ha de fer molta teràpia, tio. La Conxi. Ei, i si necessiteu teràpia, tio, veniu a Calma de Mar, Calma de saps? Mar. Vull dir, Sens dubte. Ets sobtat, Hi ha un ambient molt calmat. Oh, i... Perdó. Ara què? Metàfora de llibreta, rotllo mas, ara o què, tio? Home, És roja, no? I jo el que m'emporto d'avui és la certesa que donem que és molt incert. És a dir, podem dir moltes coses, moltes opinions, però al final tots són incerteses. Interessant. I jo crec que em fa pensar que el micromanager no prioritza els resultats, prioritza el fet de sentir-se necessari. Saps? Des de la seva por de justificar, la seva vàlua, la seva necessitat. És amb el que em quedo. En fi, Molt correcte. bé? Contents? Contenta? Fantàstic. Contenta. Pues vamos allà, no? Anem a tancar això i ens acomiadem de tots vosaltres. Això ha estat la vermuteria d'avui. Si us ha agradat, doncs digueu-nos que us ha agradat. Cliqueu al m'agrada, que està per aquí, amb un thumbs up. Subscriviu-vos i compartiu amb aquella persona que encara pensa que controlar-ho tot és liderar. I si ets tu, doncs no et preocupis, ets al lloc correcte. Aquí amb la Marta, de mi no, però de la Marta aprendràs coses, cosita buena, que no quites de la mano. I si no us ha agradat, doncs no cal que feu res. Tal com ha pujat aquest vermut, baixarà i ja està, tio. Demà serà un altre dia. Fins Exacte. la propera. Salut i vermut! Apa, i visca el Barça! És que... Su poder te llenará de ilusión, también cambiará tu vida, pues sus requisitos son buena suerte, salud, amor y fortuna, si se lo pide.